nit a tothom. Aquest vespre, dins del context de la 300a edició de l'autor i la seva obra, tinc el plaer de fer la presentació de l'Albert Roig, professor, periodista, fallaire i jo afegiria investigador. Donada la gran quantitat de documentació i imatges que aporta als seus llibres que són el fruit d'una acurada recerca. M'agradaria que després ens expliquessis una miqueta de professor i per què vas canviar a periodista i aquestes coses. Sí. L'Albert, com a periodista, ha exercit diverses ocupacions a Radio Televisió Andorra, el diari Bon Dia i l'Agència de Notícies Andorrana. A més, és col·laborador del diari d'Andorra i el Ara AD. Actualment treballa organitzant i fent recerca documental als arxius de la família de Cal Pere de Loros d'Encamp. I d'aquesta tasca sorgeixen Cal Pere de Loros, l'història d'una casa andorrana al llarg de tres generacions i Josep Maria Mas Pons, Pere de Loros, vida política 1960-1991. La part que més m'agrada d'aquests llibres és la dels aiguats de 1937, el qual són descrits minuciosament en una precisió que mai havia pogut trobar. A més, trobem d'altres esdeveniments molt importants per al país, com la visita de Charles de Gaulle o la creació de la 7a parròquia Escaldes-Engordany. I en llegir aquests dos llibres, no m'ha quedat clar si són dues edicions del mateix, perquè hi ha moltes coses que són iguals, coincideixen, però em sembla que a Cal Pere Dors hi ha molta més informació. També m'agradaria que expliquessis el perquè de les dues. Fruit d'un treball de recerca de gairebé dos anys en diferents arxius i de la seva activitat com a fallaire, sorgeix Roda el Foc, 30 anys de falles, Andorra la Vella. Al llibre, l'Albert ens explica com ha evolucionat aquesta festa de les falles des de que va ser recuperada el 1987 fins a l'actualitat. Jo el recomanaria a tots aquells que, com l'Albert i jo mateixa, ja que tots dos coincidim en aquesta faceta, s'estimen les tradicions com a element essencial per mantenir la cultura i els costums d'un poble. A més, l'Albert també col·labora en la SAP en diverses publicacions com, per exemple, Nacionalitat, pèrdua d'identitat o pèrdua de poder polític, on recordo que van coincidir a Prada de Conflent, o Informació i formació dels ciutadans, entre d'altres. I després també que ens expliquis si tens algun projecte per al futur. Projecte sempre que hi ha. Que et pugui explicar. Sí. Bueno, moltes gràcies, Fabiola. Veig que t'has llegit tots els llibres, eh? Sort que només en són tres, no? Perquè si no... També me'ls llegiria, eh? Bueno, a veure, primer de tot us haig d'expressar una certa incomoditat. No pas per estar amb vosaltres, que estic encantat, sinó per allò de l'etiqueta d'escriptor. Jo, malgrat que la Teresa em tiri a la cavalleria per sobre, no em considero un escriptor considerat com una persona que viu d'escriure llibres, de publicar-los, etc. Sí que sóc escriptor perquè és com m'he guanyat la vida, perquè provinc del món de la docència, que ara us explicaré com deia la Fabiola, però m'he guanyat la vida fent de periodista i exercint com a tal en diferents, o diria que en tots els formats de periodisme que existeixen, tant l'audiovisual com l'escrit, com el digital, com el radiofònic. Per tant, per mi escriure sempre ha estat una passió, ho feia de petit i ho feia d'adolescent i em presentava als concursos literaris aquells que es fan a les escoles i als instituts i mai n'havia guanyat cap, tot s'ha de dir, sempre els meus textos mai assolien cap triomf literari d'aquells que es fan en l'adolescència o en la infantesa. I el que vaig fent, sobretot, és escriure per mi. Hi ha tota una etapa introspectiva en la qual jo escric per mi. O sigui, m'atrauen molt els dietaris, m'atrauen molt les històries de la gent, el que expliquen, el que passa. Descobreixo el dietari de Josep Pla, el Quadern Cris, descobreixo els dietaris de Manuel de Pedrolo... És a dir, són diferents fases de la meva vida en la que, sense jo saber-ho, començo a plantar la llavor que després germinarà fent de periodista d'explicar les històries de la gent, no? És a dir, de conèixer com és cadascú i explicar-les. Us deia que jo provinc del món docent, jo vaig estudiar per ser mestre, de fet vaig arribar a exercir com a mestre, però en el moment en que puc, m'escapo pel que era realment la meva passió. I ara us direm, vaig fer mestre perquè només eren 3 anys d'universitat. I
canvi fer de periodista, eren 5 anys, era una professió més a més que remunerada no ho estava gaire bé i per tant vaig intentar buscar una sortida més pràctica que no pas, però al final la vida et porta allà on realment tu vols estar, que és fent de periodista. I aquest va ser el meu trànsit, passant de la docència a gabinets de premsa, de gabinets de premsa al periodisme. He escrit molt, sempre he escrit molt. Ja no només la crònica diària i de l'actualitat, política, social o cultural, sinó l'opinió, columnes d'opinió, de reflexió, ja no només reflectint l'actualitat del moment política, cultural, social, sinó de reflexió de més enllà, i és el que es pot veure en les columnes que publico normalment tant a l'Ara Primera, com deia la Fabiola, com el Diari d'Andorra, no? Que són col·laboracions setmanals. Us deia que m'interessa molt la vida de la gent, per això segurament m'atrauen persones com Rainer Maria Rilke, m'atrau segurament Franz Kafka, però més que la seva novel·la m'atrau la seva història com a persona, d'aquests dos personatges. Les meves dues últimes lectures, que estic combinant a més, que han d'estar fetes en un moment de tranquil·litat a casa, allò a les 6 del matí quan ningú està despert i t'encens el llargafoc i et poses a llegir, que és un moment de més pau que hi ha a casa, perquè amb la canalla és bastant difícil tenir-la, doncs és la biografia de Kafka, que està feta pel Rainer Stack, o el gos de l'Albert Roig, el Tortosí, no pas jo, que és també la vida d'en Rainer Maria Rilke, no? La seva vida, com ho expliquen, què és el que fan, com evolucionen, persones turmentades, No vull dir que només m'agradin les persones turmentades, però a vegades són les que t'aporten més perquè són les que es passen la vida reflexionant. I suposo que és a partir d'aquest que m'agrada el pensament, com el de Toni Jut o Josep Ramoneda o en Xavier Antic, doncs de pensar i de les històries de la gent, després m'agrada explicar-les. I m'agrada escoltar molt els padrins, a les padrines, i no tant padrins ni tant padrines, Vull dir que la gent m'expliqui les seves històries per després jo transformar-les i explicar-les, però explicar-les no pas en format novel·la, sinó entre etnografia i memòries, una barreja de les dues coses. Com sorgeix la possibilitat de publicar aquest primer llibre? Jo soc novell publicant llibres. Aquest llibre és del 2015. El primer és aquest o l'altre? Primer és aquest. 2015, em sembla més. Però aquest sorgeix com a conseqüència d'aquest. Jo estava fent la meva feina de periodista i un dia se m'acosta un senyor que es diu Jordi Mas, que era el cònsol d'en Camp, i em diu, escolta, a casa estem pensant de recollir tota la història, d'escriure i deixar el llegat escrit, perquè el pare ja és gran, té la memòria molt fresca, ens explica coses i ens agradaria... Hola, Toni, avui m'ha trucat el teu nebot. I ens agradaria tenir-ho escrit i poder tenir la memòria del pare escrita. Jo que sóc un malalt de les històries de la gent, com us he dit abans, creia que això s'havia d'explicar. Ell, com molts altres de la seva època, que encara ara recorden o que encara ara poden aportar moltíssim. I parlant-ho amb ell i amb els seus fills, amb els seus quatre fills, ens vam decidir que podríem fer un llibre que seria una mica d'etnografia política i memòries, tot barrejat. La seva vida, ja no només la familiar, sinó la política, va ser marcat per uns esdeveniments que li van passar quan tenia 10 anys, que van ser els aiguats del 37, del 1937, que en Camp van ser devastadors, que es van emportar les dues cases que tenien, li van malmetre quasi tot el patrimoni, perquè les terres no, perquè quedaven una mica més amunt, però en tot cas, la casa familiar, Cal Pere de l'Oros, i la casa nova que tenien just al costat, a la mateixa plaça de la Mosquera, al costat del riu, se'ls hi van emportar. Es van quedar sense sostre i van anar a malviure en una casa d'uns familiars que els van deixar a les bons, que no tenien ni vidres a les finestres, que no tenia res. Però és un episodi d'Andorra que mai s'ha explicat, mai s'havia explicat. Els aiguats del 1937 mai s'havien explicat de la manera tan detallada que ell ho fa. I és que, entre altres coses, és l'únic testimoni vivent que queda dels damnificats, sí que queden testimonis vivents.
que ho van veure, diguem-ne, però els damnificats només queda ell. No? I ho explica meridianament. I et diu, ara, per exemple, estem treballant amb una empresa a fer una reproducció virtual de com era la plaça de la Mosquera abans dels aiguats del 37, no? I ell meridianament et diu, aquesta casa estava aquí, era així, tenia aquests forjats, perquè de fotografies que hem trobat, algunes ens serveixen, però d'altres no. Com era l'hotel de l'Horus, és a dir, tot plegat, una reconstrucció a partir de la seva memòria, més les fotografies que hem trobat. Doncs bé, aquell capítol era importantíssim, ja no només per ell, perquè es quedava descansat. Jo crec que el que més li va agradar amb ell del llibre va ser aquest episodi dels aiguats, poder-lo explicar i que la gent el pogués llegir i que pogués saber què és el que va passar, sinó també perquè en la història dels grans successos d'Andorra sí, figuraven uns grans aiguats al 37, però com que era aquella època, la guerra d'Espanya, el síndic negociant a veure com podien arribar aliments a Andorra, els refugiats, era una època molt convulsa, al final els aiguats, com que no van haver-hi morts, doncs, bueno, i van afectar fonamentalment en Camp i una mica Escaldes, doncs, bueno, van passar com van passar. No? La gent estava més preocupada de tenir les llenties i l'arròs a casa que no pas si 10 famílies s'havien quedat sense casa en Camp. No? Ja es reubicaven amb cases familiars. Però realment jo m'he equivocat en els aiguats. A la meva tesi poso que són els posteriors els que van portar-se tota la documentació i el comú d'en Camp. I ara m'he adonat que són, no, els que són els del 37. Perquè ja la casa del comú estava just al costat de la casa del Pere de Boros. Paret per paret. Clar, perquè jo vaig arribar allà i m'han dit, és que no, se les van portar l'aigua, però jo pensava que eren els altres. El del 82, no, van ser els del 37. I a més una de les coses que diu ell, que sé que és una cosa que constantment, i és que del comú l'única paret que va quedar dreta va ser on hi ha el crucifix, el Sant Cristo, diu ell, penjat allà, no? És l'única. I sempre acaba dient, i ningú va fer cap foto d'allò, no? És a dir, no hi ha registre, no hi ha document, ni res. Clar, però al temps suposo que no importava tant la documentació, però ara penses i sí que importa molt. I és molt complicat trobar documentació d'en Camp, oficial, diguem-ne, abans del 37, si no vas a les cases. Alguna documentació que he pogut recuperar, que està en l'altre llibre, ha sigut a part de la que ells tenen, a casa, no? La que guardaven els altells, i això era perquè si passaven desgràcies d'aquestes fos l'últim que es malmetés, doncs he hagut d'anar a cases particulars demanant, sisplau, si em deixaven veure determinada documentació per comprovar, per, bueno, el procés d'investigació quan elabores un llibre d'aquests. No? Aquest mateix capítol, que és el que deia la Fabiola, el reprodueixo quan acabo de completar el que és la història de Cal Pere de l'Horus al llarg de les tres generacions, és a dir, al llarg de 100 anys, des de que es casen el Pere Mas i la Dolors pel Mitjavila, el Pere Mas Baixenc i la Dolors pel Mitjavila Riba, quan es casen, fundant la casa de Cal Pere de l'Horus. El Pere Mas Baixenc era el cavaler de casa, era el segon, per tant no era l'hereu, per tant no, es va tenir moltes desavinences amb el seu germà, va acabar marxant, van anar a viure a una altra casa i el 1886 és quan funden, per dir-ho així, quan se'n van a viure a Cal Pere de l'Horus i fan la casa. Per tant són 100 anys, 3 generacions, fins a ell encara, i en aquesta també hi ha un capítol dedicat als aiguats, però ampliat, perquè en el procés de recerca vaig trobar nous documents que em van aportar més coses sobre els aiguats del 37, que no són altres que ara els diplomàtics en diuen cables, no? El que envien amb els seus ministres, doncs el que enviava Charles de Gaulle, el 37, el gendarme que estava aquí de... Sí. El general Volar. Coronel Volar, perdó. Coronel. Sí, no. El coronel Volar enviava cables al delegat permanent a Perpinyà explicant-li com estava la situació, no? I defineix els aiguats, els explica com està la gent. També hi ha un cable un informe
del metge destinat, el metge francès destinat aquí, que explicava quin era l'estat dels refugiats, que els refugiats també havien patit, patien fred i que els aiguats també els havia afectat, etc, etc, no? I tot això ho incorporo després en aquest altre llibre, que és el que tanca una mica el cercle, no? O sigui, us havia explicat que l'inicial havia de ser aquest, però que en el procés d'investigació i en el procés de xerrar amb ell i d'explicar les diferents fases de la seva vida vaig considerar que la política havia de tenir un apartat. I aquest és el de la casa. Eh? Aquest és el de la casa i aquest ha estat molt apassionant i és un llibre que és viu, perquè segurament jo ara m'he aturat en la recerca, però quan hi torni segurament trobaré noves coses i més coses que podran servir per ampliar. Però vam creure important a nivell familiar de que els nets, els descendents, els que vinguin després puguin conèixer la història de la seva casa, com va començar, com va créixer, com va caure i després es va tornar a aixecar i com al final ha arribat a ser el que és ara en aquests moments, no? Que és una de les cases més importants de, no només d'Encamp, sinó del país. I va acompanyat dels documents històrics, els capítols matrimonials, vull dir, hi ha coses molt curioses, no? De com es feia abans, com es feien els tractes matrimonials, com es feien les transaccions patrimonials, també. Tota la problemàtica sobre l'herència de Cadamàs, que va durar molts anys i que va ser el que al final va acabar portant patrimoni a la casa, etc, etc. Què té aquest llibre? Que aquest llibre no està a la venda. Aquest llibre és una edició limitada de 100 exemplars, no està a la venda pública, són 100 exemplars que té la família, més, perquè el que sí que es va voler va ser registrar-lo per evitar falsificacions, per evitar plagis, per evitar el fos, i llavors és de consulta, és per consultar la biblioteca, que se m'ha trobat la Fabiola. Que m'ha sorprès enormement quan ha vingut, perquè jo deia, mira, tindrem això que ningú coneix, no? I aquest, bueno, aquest de fet, ara fa un any que està fet, perquè va ser el regal de Nadal, per dir-ho així, que va voler fer el Josep Maria Mas als seus nets i a la seva família. Vull dir que si algú vol, algú ha d'anar parlant d'ell, no? Directament. Però és molt, molt, molt interessant. En el capítol d'explicar històries de la gent, com ha dit la Fabiola, jo soc fallaire. Jo, a més d'explicar històries de la gent, suposo que tot té una ajuda, no? Soc un apassionat del món de la cultura popular i del folclore. I jo soc originari de Vilanova de Geltrú. Vilanova de Geltrú és una població amb molta tradició folclòrica, molta, molta, hi ha de tot. No? I si no hi havia, cada any s'inventava una cosa nova. Vull dir que, o deien que recuperaven, eh? Ja sabem com van aquestes coses. Diem que recuperem i ens estem inventant noves coses, però bueno. Quan jo vaig venir aquí a Andorra, precisament el que buscava era un espai de cultura popular i de tradició folklòrica en la qual jo m'hi pogués sentir a gust, que a més fos de la zona geogràfica, fos pirinenca, és a dir, jo per venir a portar els gegants ja ho he fet a Vilanova, no calia fer-ho aquí, no? M'enteneu, que vull dir, és una cosa nova que a mi m'aportés, no? Per anar a ballar a l'Esbar no, ja ho havia fet, o per fer castells tampoc, perquè ja ho havia fet, però els castells han estat més tard aquí. Però en tot cas buscava algun espai cultural, popular, i bueno, vaig caure en els fallaires, perquè és el que vaig trobar, a més ho vaig provar, la persona que m'hi va saber introduir, em va inocular el virus de les falles, i fins al punt que acaba sent un malalt de les falles. Vaig viure tot el procés fins a la proclamació per part de la UNESCO d'una festa com a patrimoni cultural immaterial. Sabeu que va ser una candidatura encapçalada per Andorra, que gràcies a Andorra va ser possible tirar-la endavant, que ens vam agermanar amb tots els pobles veïns del Pirineu per fer-ho possible, una candidatura conjunta, el coordinador era Joan Reguant, per tant una persona que coneixia molt bé tots els intríngulis a dins de la UNESCO i com s'havia de muntar, i que tot plegat doncs, va funcionar i que va culminar positivament. Quan va culminar positivament, això ho explicava l'altre dia en la presentació del llibre, el mes passat, jo vaig considerar que hi havia tot un seguit de coses que s'havien de recollir, que tot aquest procés de candidatura, tot el que havia costat,
ben bé situo entre 2007-2008 fins al 2015, quan entrem de forma oficial en la llista representativa de patrimoni cultural immaterial, s'havia de recollir i havia d'estar escrit. I ho vaig començar a fer, però d'una manera íntima, per mi. Jo considerava que allò havia de quedar en algun lloc escrit, que per tant ho havíem de tenir, com havia anat el procés, com s'havia fet, els testimonis, etc. Però es va solapar amb que l'any passat feia el 30è aniversari de la recuperació de les falles Andorra la Vella. I llavors, amb una conversa de junta, jo us vaig dir que estava fent això i que bueno, potser seria interessant que ho ampliéssim i expliquéssim la història des del 1987 fins al 2017, ampliéssim 30 anys i que busquéssim algun editorial que ens pogués ajudar i ens pogués publicar-ho. I em van dir, sí, espavila, ja t'ho faràs, eh? I aquí va estar, no? I llavors, bueno, ha estat un treball intens de 2 anys, un treball molt intens, perquè ha estat, a partir de la documentació que ja teníem, hi ha un treball fet per part de l'Associació de Fallaires molt important de recerca de la memòria històrica, de salvaguarda d'aquesta memòria històrica, en el qual hi ha un documental fet. Hi havia nova documentació que vaig trobar, hi havia la necessitat de contrastar la memòria que fins aquell moment es tenia per part del col·lectiu amb la realitat, perquè a vegades això mai casa, no? Cadascú recorda el que recorda, després la realitat acaba sent una altra. I a més el que volia és que fos un llibre molt de proximitat, més enllà d'explicar l'evolució de la festa al llarg d'aquests 30 anys, doncs que els fallaires expliquessin què significa per ells la festa, com havien viscut aquesta evolució, les diferents etapes que hi havia hagut, etc. I jo, bueno, estic molt orgullós de tot el que he fet, eh? Vull dir, d'aquesta producció petita que hi ha aquí en aquests moments. Però aquesta, clar, vaig haver de parlar amb 63 persones, amb gent que havia tingut en un moment determinat respecte a les falles, doncs una animadversió que fins i tot les havia arribat a prohibir i està explicat i la persona amb tota novedat s'explica i diu per què va considerar que s'havien de prohibir, és a dir que bueno, tot em va anar molt rodat perquè veritablement no em vaig trobar per part dels informants obstacles, no? Tot i creure doncs que, bueno, que igual, clar, un fallaire que està fent un llibre sobre les falles, que parlarà de les falles bé, no? I aquesta era l'altra problemàtica, intentar abstreure'm del fet de que jo fos fallaire, per tant portar-ho en l'ànima i per tant de ser un malalt de les falles. I segurament contrastar la memòria del Fidel Solsona i abstreure'm jo d'aquest... intentar mirar-m'ho des de fora han sigut les coses que han costat més. Però crec, humilment, que ho vaig aconseguir. I a part d'això vaig aconseguir que dates que fins ara tenien fixades en el calendari com que havien estat importants per fets determinats de les falles, doncs que no eren reals, sinó que havia estat un any abans o un any després, no? El que dèiem de contrastar la memòria històrica. Per tant, en resum, malgrat que un parli de vida política, l'altre parli de 3 generacions d'una casa andorrana i l'altre parli de 30 anys de falles, tots 3 no deixen de ser històries de la gent, no? Que al cap i a la fi és el que configuren la societat i el que configuren el nostre dia a dia que anem fent. I això crec que és important perquè puguem deixar... Jo no sóc un escriptor novel·lista, ni crec que ho sigui mai. Ja ho vaig veure en els concursos que feia d'adolescent, que no em xupava ni una rosca i per tant que no guanyava mai cap, no? Però sí que m'apassiona molt explicar les històries de la gent. Per això també col·laboro amb l'Arxiu d'Etnografia, en determinats projectes que em demanen de col·laborar, o quan els amics de la SAC em diuen «Escolta, podries venir a parlar tant?», no? Doncs bueno, sí, m'agrada molt explicar-me i m'agrada que la gent, a més, li agradi no el que explico jo, sinó el que explico jo de la gent, no? És a dir, jo al cap i a la fi faig d'intermediari. Doncs per a mi les falles aquí, quan es van recuperar, van ser tot un aconteciment, perquè soc valenciana, soc d'Alacant,
I per a mi les falles eren una altra cosa. Jo em vaig quedar de pedra quan les veure. Però allò que és... És totalment diferent. Clar, clar. Bueno, clar, una cosa són les falles del Pirineu i les falles de València. Quan això és la imaginació valenciana. Clar. Jo recordo, ara que diu això, jo recordo una vegada, no sé, em sembla que vam pujar a Canillo a fer un taller de falles per una festa major, i com que la festa major és a l'estiu, no? És el juliol, l'agost, 16-17. Hi havia uns turistes valencians allà, i quan van veure taller de falles es pensaven que anàvem a fer falles. Que anàvem a fer falles, ni no. I haguéssiu vist el meu fill, el Cerny, explicant, nen marrec de 8 anys, hauria de tenir 9 anys, explicant-li que no, que les falles eren... És talment diferent. Eren diferents. Però... Bé, hi ha el foc, hi ha la pólvora, hi ha l'essencial. I de fet avui m'han donat una informació que, bueno, que... interessant per continuar investigant en relació a les falles. Va sortir, o sigui, a l'Esteve Albert, en les Guelles del Canigó, van sortir els fallaires també. Clar, sí. Després sí. La decisió va ser una mica abans de recuperar. Sí, però eren diferents, eh? Sí, eren diferents, baixaven amb torxes. Amb torxes. Això ho feia el Rafael Miranda, que... d'aquí ve la recuperació de les falles, perquè Pere Cantorri Muntanya diu que allò no eren les falles que es feien, li va explicar al Fidel Solsona com es feien les falles, i al Fidel Solsona li va faltar segons per anar als geganters i explicar, escolteu, aquest any anirem a fer jo de les falles. I que va ser tot una mica així, no? La inquietud per part del Pere Cantorri de que no, el que s'estava fent no era com les falles que es cremaven de petits a les placetes, al voltant de la foguera, no? Els joves. I que ell tampoc mai havia... Hi havia també un neguit per part seu de que no se n'havien sortit sent conseller del Comú d'Andorra la Vella de recuperar la tradició de les falles. Que de fet, més que recuperar, el que hem aconseguit és que estaven vies d'extinció perquè es feien... Sí, exacte, perquè es feien en llocs privats, no? Es feia el càmping Valira, el Callaueta, allà ho feia, o Anyós també ho feien, a Cal Cremat... Llavors hi havia la necessitat de tornar-ho una mica a les places públiques per tal de que es pogués... Tornar. Sí, exacte. I a partir d'aquí fa... Va. Bueno, jo no tinc gran cosa més per explicar-vos. Sí, projectes. Eh? Ah, projectes. Projectes, no. I allò que et vas inventar... Algú que es pugui contar, si no es pot... I allò que et vas inventar de l'anella del cavall de Carlemany estacat al cavall d'Inglés. Bueno, això va ser... No m'ho vaig inventar jo, això va ser els fallaires, diguem-ne, no. Sí, això és un moment determinat, l'any 97. El 96 és un punt d'inflexió, les falles és l'any que el Comú d'Andorra la Vella les prohibeix, però tot i amb això es crema de forma clandestina, perquè aquí al darrere hi ha tota una història. El Comú d'Andorra la Vella considerava els fallaires com uns impresentables, que no hi havia mesures de seguretat... Sí, calava Andorra, el foc. Estem parlant d'una Andorra que vivia de cara al comerç, de cara al turisme, de cara a això, i per tant feia por que aquella nit doncs, els fallaires impresentables amb les seves falles doncs, anessin tacant i cremant a la gent, no? Que llavors ja no vindríem mai més aquí que viuríem a l'Avinguda de Meritxell. Aleshores, aquell any que es va cremar clandestinament perquè el Comú d'Andorra ho va prohibir, gràcies a això, diguem-ne, podem dir que és ininterromput, no? És a dir, que, no hi ha, que sempre s'han cremat falles a Andorra. El 97 agafen un nou impuls perquè fa 2 anys que s'ha creat el Centre de Cultura Catalana. El Centre de Cultura Catalana impulsa molt tot el que és al voltant de la Nit del Foc i la Nit de Sant Joan. Els fallaires els ajuda molt en aquells moments i es torna a donar un impuls important a les falles. I passa per crear nous imaginaris, com és el de... El fallaire major ja existia, però el fallaire major era doncs, el pringat, el que coordinava la festa, el que es dedicava a tocar la gent. Escolta, va, que ja tenim el material aquí per fer les falles, va, vinga. El que organitzava, tu aniràs aquí, tu aniràs allà, tu cremaràs d'aquí fins allà, etc. Al final, bueno. Llavors, a partir d'aquell any se li va voler donar al fallaire major doncs, una, no sé, una importància, eh? Una importància. I que llavors... Es va crear tot un imaginari al voltant del fallaire major, que era qui seria fallaire major, doncs qui aconseguís l'anella de Fontargent. Hi ha moltes llegendes al voltant de les anelles a Andorra, no? Però n'hi ha una que diu que Carlemany, quan va entrar per Inclès,
va estacar el cavall amb unes argolles, no? Clavades amb un clau les argolles, i que després va deslliurar Andorra dels àrabs, baixant de les muntanyes gràcies als pagesos que anaven amb boles de foc, fent-la rodar, i llavors van foragitar els àrabs. A partir d'aquesta llegenda, bueno, els pagesos amb les boles de foc, falles. L'argolla, quan toca el sol, la nit de Sant Joan, or. Doncs ja està, què fem? Doncs serà fallera major qui trobi l'argolla de Fontargent, que de fet és un clau, que és el clau on hi ha clavada l'argolla, que portem tots els falleres majors, cadascú té la seva, No és que ens l'anem passant. No? Això es representa el clau on hi ha l'argolla clavada. Llavors, a través d'un joc de pistes, és un tambor, a través d'un joc de pistes que fem a la Vall d'Incles, doncs qui la troba, bueno, es munten els equips amb els seus candidats a falleira major, qui la troba doncs acaba sent aquell any, durant un any, acaba sent el falleira major. I això ens ho vam inventar el 97, doncs, bueno, per què? Doncs per recollir més gent, per fer més ambient, perquè no quedés tot. Exacte, per donar més ambient a la festa, no? Com quan hem muntat anar a buscar l'escorça tots junts per fer la falla tradicional, o quan muntem els tallers de fer les falles, és a dir, per fer germanor, per fer col·lectiu, bueno, i per establir també una mica de normes que tothom segueix més o menys. A partir d'aquell moment, els fallaires agafen més seriositat de cara a l'administració, perquè ja se'ls veu més organitzats, perquè tenen una institució, una entitat, perdó, com és el Centre de Cultura Catalana, que els dona aquesta cobertura legal, que els demana les subvencions, És allò de dir que, bueno, fan una mica de la part més seriosa i els fallaires deixen de ser els impresentables que eren abans. També hi ha canvi polític en el comú, per tant, també tot influeix, Però també hi ha coses d'aquestes. I, bueno, i a partir d'aquí, cada X anys s'han anat incorporant noves coses a la Festa de les Falles, bàsicament per la necessitat aquesta nostra de dir, bueno, és que ara això se'ns ha quedat petit, no, què fem aquest any? Doncs va, ens inventem una nova cosa. I al final acaba sent... Les falles de llum, vols dir? Les falles de llum, les falles de llum, el bateig de foc, les falles de llum, per qui no ho sabeu, són els... Andorra la Vella, bueno, i Sant Julià també, Escaldes no, perquè segueixen un altre tipus de protocol, però el no es pot cremar foc fins als 16 anys. Llavors, que això és inversemblant, no? Perquè abans les falles es cremaven els nens, I quan arribaven a l'adolescència és quan deien, no cremo més falles, que això és per crios, no? Doncs ara és al revés, ho fem els adults. I no pots cremar foc fins als 16 anys. Llavors, què fas en el període fins als 16 anys? Doncs, amb una mica d'imaginació, com que els falleires, al cap i a la fi, ara perquè ja són molta més gent, i són prop d'un centenar de persones, però abans eren 20, 30, molts eren parelles entre nosaltres, teníem fills. Ah, carai, quan tens fills, qui surt a cremar? El pare o la mare? Qui es queda amb el nen o la nena? Doncs a partir d'aquesta necessitat pròpia dels falleires, es van crear els falleires de llum, que són els nens, que al principi eren els nens dels falleires, ara majoritàriament també són els nens esfallaires, però sempre hi ha algú que doncs, de fora que diu que vol rodar i, bueno, i el nen ho fa igualment i entra dins del nucli. Doncs es van inventar les falles de llum. Actualment les falles de llum són els nens fins a una edat determinada amb una bola d'aquestes que es compren als basars aquests de baix preu. És que això m'ho va ensenyar el meu fill l'altre dia, com són els nens. Perquè vaig dir, va, que anirem a comprar això als xinos. Això no són els xinos. Se li diu basar o se li diu un lloc de baix cost. Diu, perquè si no és racisme. Dic, va bé, molt bé. Toca, sapiguem-ho, Un marrec d'11 anys. I doncs, unes boles d'aquestes que tenen un botonet que van canviant de color. Són boles de LED, lligades amb un cordino, bueno, embolicades amb una mitja de color carn i lligades amb un cordino. Llavors els nens van fent ja les formes de les falles, I és com si s'entrenessin per quan siguin grans amb una falla de foc. I a partir d'una determinada edat, clar, amb un nen com el meu, per exemple, no li pots dir ara que tindrà 12 anys que vagi amb una boleta fent així. Clar, que jo vull dir, fins als 16 no voldran. No, però llavors el que fem, és de 12 a 14 anys, porten ja una falla
com la nostra, però més petita, amb quatre boles de llum, pesa molt més, han de fer més. I de 14 a 16 ajuden amb els que, responsables dels nens a portar els nens, si és que no volen portar la falla, perquè s'entén que una determinada gent no vol anar amb una llumeta. Haurien de portar una falla de foc a les 14 ja. Bueno, això és un debat intern. No, allà també tenim problemes amb els petards, no sé quina edat pot portar, que no es poden vendre, que sí. Però bueno, en tot cas ara la normativa és aquesta i la sortida és una cosa.